entitats locals de caràcter sectorial, en la mesura que no tenen ni població ni territori, i els consorcis, no obstant això, i degut a que han tingut una regulació molt parca, en la llei 30 del 92 pràcticament no estaven regulats els consorcis, només es feia una breu referència a l'article 6 quan parla del convenç entre Estat i comunitats autònomes, i en la legislació de règim local, bon, tenia ja un desenvolupament una mica més exhaustiu dels consorcis, però sigui com sigui, aquesta regulació confusa ha donat peu a que els consorcis hagin estat uns ens que d'alguna manera s'han escapolit o que es fa difícil el seu control per part del seu control econòmic i financer. D'aquí que la llei de racionalització estableix una important modificació i que concretament és en la incorporació d'una nova disposició addicional, que és la disposició addicional vintena de la llei 30/92. Aquesta disposició addicional vintena, que és de la llei 30/92, s'aplica a totes les administracions públiques, per tant, amb independència de quina sigui la naturalesa del consorci, si és local, autonòmic o estatal, i s'ha d'entendre o s'ha de fer la lectura en coordinació amb l'article 87 de la llei de bases de règim local, que és el que fa esment als consorcis. D'acord amb la nova disposició addicional vintena de la llei 30/92, es obliga a que els estatuts dels consorcis hagin d'indicar de forma expressa quina és l'administració a la que estan adscrits. Estableix tota una sèrie de criteris, una prelació de criteris, en funció del seu compliment, doncs quedaran adscrits a una administració o a una altra, i l'adscripció d'un consorci a una o altra administració produeix una sèrie d'efectes importants, que el resumeixo en quatre, fonamentalment. El primer d'ells és que els consorcis quedaran subjectes al règim pressupostari, comptabilitat i control de l'administració pública a la que estiguin adscrits, la primera conseqüència. La segona és que l'òrgan de control de l'administració a la que estigui adscrit el consorci serà el responsable d'auditar anualment els comptes. El tercer és que els consorcis formaran part dels pressupostos de l'administració adscrita, que fins ara era una cosa que quedava molt ambigua. I per últim, que els consorcis s'inclouran al compte general de l'administració pública d'adscripció. Per tant, com deia anteriorment, la voluntat del legislador és clarament de sotmetre a control econòmic i financer tots els consorcis. Efectes importants també dels consorcis respecte al nou règim en quant al personal, que tot i que bueno, després ho explicarà la subdirectora, jo simplement donar quatre notes, i és que el personal dels consorcis no poden tenir personal propi, sinó que haurà de ser de reassignació de les administracions a les que resultin adscrites. La qual cosa jo entenc que com que no poden tenir personal propi, doncs podran tenir la seva plantilla, però no podran ni aprovar oferta ni fer procés de selecció per a l'accés de personal, sinó que ara va ser per una reassignació. Aquí també se'ns plantegen dubtes, o almenys a mi em planteja dubtes pel que fa als consorcis de naturalesa local, pel que fa als llocs de secretaria d'intervenció i la seva reserva a desenvolupar-ho per part de funcionaris d'habilitació estatal. És a dir, si estem parlant d'una readscripció, que vol dir que aquests llocs, aquestes funcions les haurà de realitzar algun dels funcionaris d'habilitació estatal d'una administració local que estigui adscrita, o es podran classificar llocs reservats en els consorcis per desenvolupar-los un funcionari d'habilitació estatal. Si entenem que ha de ser una readscripció, òbviament la readscripció jo entenc que no porta implícita una acumulació, que seria el que passaria en el cas de que un funcionari d'un municipi del que formi part aquest consorci prestés el servei, sinó que readscriure és agafar un funcionari entre les seves conseqüències i portar-lo a una altra entitat, en aquest cas el consorci. Però, en fi, és un règim perquè fa les habilitats que no s'haurà d'intentar aclarir exactament com es proveeixen aquests jocs. Hem de destacar també l'article 104 bis, pel que fa continuant en tema de personal consorcis, l'apartat tercer, 104 bis, l'apartat tercer de la llei de bases de règim local, que estableix que els consorcis no poden incloure en la seva plantilla personal eventual. L'article 104 bis entra en vigor el dia següent de la publicació de la llei de racionalització, per tant, a 31 de desembre. S'entén que totes les plantilles dels consorcis s'han d'adaptar a aquest article 104 i, en teoria, tot el personal eventual doncs hauria d'haver cessat ja. No obstant això, hi ha una excepció, recull una excepció, i és que es poden demorar aquest cessament fins al dia 30 de juny de l'any 2015. La data no és casual, el 30 de juny, recordem que les eleccions municipals l'últim diumenge de maig,
la constitució de municipis dels 20 dies següents, per tant, ens estem ja temporalment situant en el moment en què ja tindrem les noves nova legislatura per part dels municipis, per tant, la data no és casual. Per tant, deia que es podran demorar aquests cessaments fins al 30 de juny de 2015, però sempre i quan es doni una sèrie de condicions. En primer lloc, que el Consorci compleixi amb els objectius d'estabilitat pressupostària i deute públic, i en segon lloc, que el termini mig de pagament a proveïdors no superi en més de 30 dies el termini màxim previst per a la normativa de morositat. Hem de destacar que aquests dos requisits s'han de complir fins al 30 de maig de 2015, és a dir, si en algun moment s'incompleix, doncs s'ha de cessar. El personal eventual que es pugui mantenir d'alguna manera té l'espasa de Damocles constantment fins al 30 de maig de 2015, perquè en el moment en què s'incompleixi, doncs en principi hauríem de cessar de forma automàtica. També hi ha un altre límit, personal eventual, i és una excepció que ve recollida a la disposició addicional 13a de racionalització, i segons aquesta disposició, quan es tracti de consorcis constituïts abans de l'entrada en vigor de la llei, abans del 31 de desembre de 2013, i sempre quan prestin els serveis mínims a què refereix l'article 26 de la llei de bases de règim local, es podran reassignar el personal eventual d'alguna de les administracions en les que estigui participada per part pel consorci. Així ho despen jo quan diu que es podrà reassignar personal no funcionari ni laboral. Per tant, personal no funcionari ni laboral no pot ser altre principi que el personal eventual. I jo entenc també que aquesta reassignació de personal eventual per a aquest tipus de consorcis vigents computa amb el límit de personal eventual que ve recollit a l'article 104 bis de la llei de bases de règim local. Bé, també destacar, ja vaig passant altres temes perquè si no el temps se'n tirarà a sobre, el règim recollit a la disposició addicional 20a de la llei 30/92, que estableix la seva no aplicació respecte a consorcis constituïts abans del 31 de desembre de 2013 i sempre quan es compleixi una sèrie de condicions. En primer lloc, que no tingui la consideració d'administració pública els efectes de la SEC 95, que sigui unitat que el consorci estigui participat d'entitats locals i entitats privades i que el consorci no tingui pèrdues durant els dos exercicis consecutius immediatament anteriors, i que el Consorci no rebi ni hagi rebut durant els darrers 5 exercicis anteriors a 31 de desembre del 2013 cap subvenció provenient d'administració pública. En aquest tipus de consorcis participats entre públics i privats, doncs no s'hauran d'adaptar al nou règim. Passant ja als consorcis existents a l'entrada en vigor, és a dir, què passa amb tots aquells consorcis que tenim ara ja constituïts, doncs la disposició transitòria sisena de la llei de racionalització ens dona resposta a això i ens diu que els estatuts d'aquests consorcis s'han d'adaptar al nou règim abans del 31 de desembre de 2014. Per tant, s'haurà de fer una reforma dels seus estatuts, tenen tot un any per fer-ho i en la reforma d'aquests estatuts s'haurà d'establir de forma clara, sota el meu punt de vista, a quina administració queda adscrita amb tots els efectes posats anteriorment recollits a la disposició addicional 20a de la llei 30/92. Passo ja als consorcis, també hi ha un efecte important però que ho tractaré posteriorment i que ve recollit a la disposició addicional 9a de la llei de bases de règim local i que bueno, ho exposaré posteriorment al tractar el redimensionament de les ens del sector públic incloent consorcis i fundacions. Passo ja a tractar les mesures que afecten els ens instrumentals de les entitats locals. Les mesures que contempla la racionalització per reduir la dimensió del sector públic local, que es considera, d'acord amb la seva exposició de motius, un sector públic que està sobredimensionat, bàsicament pivota sobre quatre eixos, que són impedir participació o constitució d'entitats instrumentals per part de les entitats locals de l'article 3 de la llei de bases quan l'entitat local estigui en un pla econòmic financer o un pla d'ajust, és el primer eix. El segon, impedir la participació o constitució d'entitats instrumentals per entitats locals que estiguin... El segon eix és que els ens instrumentals existents i que es troben en situació de dèficit se'ls exigeix el seu sanejament. Si no es produeix aquest sanejament, en principi s'ha de procedir a la seva dissolució. El tercer eix
de la redimensionament dels ens instrumentals del sector públic pivota sobre la provisió de creació d'ens instrumentals de segon nivell i l'últim eix en la dissolució d'aquests ens instrumentals de segon nivell. Aquestes mesures, totes aquestes mesures que pivoten sobre aquests quatre eixos es troben recollides a la disposició addicional novena de la Llei de Bases de Règim Local sota la rúbrica del redimensionament del sector públic. Hem de destacar, i per fer-nos una idea de quina és la dimensió dels ens instrumentals, no només dels ens instrumentals, sinó també dels ens locals de Catalunya, doncs, jo he confeccionat aquestes quatre dades extretes del registre d'ens locals de Catalunya, en el que es veu clarament quina és un total de 2.110 ens locals i ens instrumentals, i una mica seria una radiografia del que tenim actualment i que potser ens dona una explicació de per què hi ha aquest interès o aquesta voluntat doncs, d'intentar ajustar i redimensionar el sector públic. Passo ja a continuació a analitzar els trets més destacables que introdueix aquesta disposició addicional novena perquè fa el redimensionament. El primer d'ells són la limitació d'aquells ens instrumentals, inclouen fundacions i consorcis, que estan escrits a un ens local subjecte a un pla econòmic financer o a un pla d'ajust. Totes aquelles entitats locals enumerades a l'article 3.1 de la Llei de Bases de Règim Local, per tant, municipis, províncies, illes i els organismes autònoms que depenguin d'aquestes i que es trobin en un pla econòmic financer o un pla d'ajust. Aquest pla econòmic financer o pla d'ajust són els que han regulats l'article 21 de la Llei Orgànica 2/2012 i la disposició addicional primera també de la Llei Orgànica. No podran ni adquirir, ni constituir, ni participar en la constitució directa o indirecta de nous organismes, entitats, societats, consorcis, fundacions, unitats i altres ens. Per tant, mentre estiguin en un pla econòmic financer, no hi ha la possibilitat de que pugui créixer nous ens instrumentals per part de cap ens local. En segon lloc, és que no poden realitzar aportacions patrimonials ni subscriure ampliacions de capital d'entitats públiques empresarials o societats locals que tinguin necessitats de finançament. Aleshores, aquí interessa tenir en compte el que estableix el tecle fos de la Llei de Societats de Capital. Quan estiguem en ens instrumentals, com passa moltes vegades, que són societats mercantils, societats anònimes, societats de responsabilitat limitada, una de les mitjans que utilitzen per finançar-se és mitjançant les ampliacions de capital. Les ampliacions de capital que pot provenir o bé mitjançant l'emissió de noves accions quan es tracti de societats anònimes o de la creació de participacions de societat de responsabilitat limitada o bé d'un increment del valor nominal de les existents. Què vol dir això? Doncs que en els casos en aquests ens instrumentals depenen directament d'un ens local que estigui en situació de desequilibri, doncs no es podran finançar utilitzant aquesta via. També hem de destacar que en el cas que es tractin de societats mercantils que la seva participació estigui repartida entre diferents ens matrius, diferents ens locals o inclús per particulars, aquella administració local que es trobi en situació de dèficit i quan és una ampliació de valor nominal no hi ha problema perquè d'acord amb el terreny de les societats de capital requereix unanimitat per part dels socis, però quan és ampliació de capital per emissió de noves accions o creació de participacions no es requereix aquesta majoria, per tant, aquesta unanimitat. Per tant, ens podem trobar en el cas de que determinades societats mercantils decideixin fer una ampliació mitjançant ampliació de capital, mitjançant l'emissió, i que l'ens local que es trobi en aquesta situació perdi el dret d'adquisició preferent previst a l'article 93 del terreny de la Llei de Societats de Capital i que d'alguna manera pugui veure reduïda la seva quota de participació en aquestes societats mercantils. Bueno, és un dels efectes pràctics que pot produir aquesta modificació. Destacar que la disposició addicional novena de la Llei de Bases estableix una sèrie d'excepcions respecte a aquest límit d'aportacions sempre quan es tractin d'entitats locals que compleixin amb els següents requisits: que en l'exercici pressupostari immediatament anterior compleixin amb els objectius d'estabilitat pressupostària de deute públic i que el període mig de pagament a proveïdors no superi en més de 30 dies del termini màxim previst a la normativa de morositat. És a dir, quan els instrumental doni aquestes requisits, doncs hi haurà aquesta excepció.
La segona de les mesures o limitacions en matèria de reestructuració dels ens instrumentals la trobem en limitacions als ens instrumentals que desenvolupen activitats econòmiques i que estan afectes a la SEC 95, escrites en municipi, província o organisme autònom i que es troben en situació de desequilibri financer. En aquests casos, disposen de 2 mesos a comptar des de l'entrada en vigor de la llei de racionalització i sostenibilitat, és a dir, fins al 28 de febrer de 2014, per aprovar un pla de correcció de desequilibri. Aquest pla estableix la disposició addicional que ha de ser informat per l'interventor de l'ens matriu, que sempre serà un ens local i, per tant, sempre serà un funcionari d'habilitació estatal, sempre quan estigui guardat per funcionari d'habilitació estatal, al lloc d'interventor. En segon lloc, el pla aquest pla de correcció del desequilibri financer de l'ens instrumental ha de preveure que l'ens matriu, o sigui el municipi, la província o l'organisme autònom, pugui realitzar aportacions patrimonials o subscriure ampliacions de capital, sempre i quan l'ens local compleixi amb les següents condicions, que són les mateixes que dèiem anteriorment respecte a l'excepcionalitat, és a dir, que l'exercici pressupostari immediatament anterior compleixi amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària, deute públic i que el període mig de pagament a proveïdors doncs, no superi més de 30 dies que estableix la llei de morositat. Si es donen aquests dos requisits, el pla econòmic financer podrà incloure aportacions. En els casos en què l'entitat local matriu tindrà l'obligació de dissoldre a l'ENS, doncs això succeirà quan la situació de desequilibri no es corregeixi el 31 de desembre de 2014. Per tant, fins al 28 de febrer de 2014 han d'aprovar aquest pla i a 31 de desembre de 2014 ha d'estar corregida la situació de desequilibri. És un termini molt, molt efímer i molt curt. Per tant, el 28 de febrer ja, demà passat, vol dir que m'imagino que hi ha aquelles entitats que estan en aquesta situació doncs estaran treballant en això. D'altra banda, destacar que l'entitat local disposarà de 6 mesos a comptar des de l'aprovació dels comptes anuals o de l'iniciació del pressupost del 2014 de l'entitat per dissoldre les entitats en situació de desequilibri, és a dir, en el cas de que no es compleixi, 6 mesos per liquidar i si no ho fa automàticament a 1 de desembre de 2015 quedaran automàticament liquidades. Aquests terminis tenen però una excepció i es veuen ampliats en el cas de que es tracti d'ens en desequilibri que prestin algun dels serveis essencials, concretament quan es tracti d'abastament domiciliari d'aigua, recollida, tractament, aprofitament de residus i transport públic de viatgers, els terminis s'amplien fins al 31 de desembre i fins al 2015 pel que fa a la dissolució automàtica s'amplien el 31 de desembre de 2015 la dissolució automàtica fins al 1 de desembre del 2016. S'amplien en definitiva en un any més aquests terminis indicats. En tercer lloc, i la tercera instrument que s'utilitza per redimensionar el sector públic és precisament en la prohibició de creació d'ens instrumentals de segon nivell. Els ens instrumentals de segon nivell són aquells ens instrumentals que estan controlats per altres ens instrumentals que alhora depenen d'un ens local. Per tant, a partir de l'entrada en vigor ja no es poden crear aquests holdings o aquestes teranyines d'ens instrumentals doncs, que anava creixent com una taca d'oli, no? Cada vegada s'anava fent més gran. A partir d'ara ja queda reduït, només es poden crear ens instrumentals de primer nivell. Queda bloquejada la possibilitat de crear ens instrumentals de segon nivell. Respecte a la dissolució, és a dir, què és el que passa amb aquells ens instrumentals de segon nivell que estan ja existents a la data en vigor de la llei de racionalització. I en aquest cas hem de distingir dos supòsits diferents. Hi ha un tractament diferenciat que estableix la disposició addicional novena. I que depèn segons si l'ens instrumental de segon nivell està controlat exclusivament per un ens instrumental de primer nivell o no. En els casos en què l'ens instrumental de segon nivell està controlat exclusivament per un ens instrumental de primer nivell, doncs en aquests casos l'ens instrumental de segon nivell, el 31 de desembre de 2013, l'ens instrumental de segon nivell que el 31 de desembre de 2013 no estigui en situació de superàvit, equilibri o amb resultats positius d'explotació, disposen de 3 mesos a l'entrada en vigor de la racionalització, és a dir, fins al 30 de març del 2014 per optar entre o bé passar a estar vinculat o adscrit directament a l'ens local o bé dissoldre's. No? Per tant, la situació és aquesta. Quan ens de segon nivell que depèn exclusivament d'un ens de primer nivell,
en situació de desequilibri té fins al 30 de març de 2014 per optar entre quedar adscrit a primer nivell o dissoldre's. L'adscripció a aquest primer nivell en alguns casos serà complicada, sobretot quan l'ens instrumental, l'ens matriu, es troba en situació de desequilibri, perquè en alguns casos passar a primer nivell voldrà dir tenir que fer una adquisició d'accions o de participacions que ho tindrà prohibit per el que hem dit anteriorment. Per tant, quan ens trobem en aquest escenari serà francament difícil que puguin passar a estar vinculats a primer nivell i per tant es veuran obligats a tenir-se que liquidar. S'incompleixen en aquest termini de 3 mesos indicats, s'incompleixen aquestes condicions, aquestes adscripcions, quedaran automàticament dissoltes a 1 de juliol de 2014. Pel que fa als ens instrumentals de segon nivell que no estiguin controlats exclusivament per un ens de primer nivell i que es trobin en la mateixa situació indicada anteriorment, és a dir, en situació de dèficit del 31 de desembre de 2013, l'ENS haurà de transmetre la seva participació en el termini de 3 mesos d'entrada en vigor, és a dir, el 31 de desembre de 2004, haurà de transmetre la seva participació a l'ENS de primer nivell. És a dir, haurà de transmetre a algun dels ENS que estiguin de primer nivell. És una mica... I en aquest cas, igualment que el que es deia anteriorment, tots aquests terminis es veuen ampliats el 31 de març de 2014 en els casos en què es tracti de serveis essencials d'abastament d'aigua, de recollida, tractament, aprofitament de residus i de transport públic de viatgers. Fins aquí he explicat tot el que és el redimensionament dels ens del sector públic i que venen en bona mesura regulats a la disposició addicional novena de la llei de bases de règim local. I ara, molt ràpidament, perquè en queden 10 minuts, tractaré dels aspectes de la llei que afecten a la gestió de serveis públics i a la iniciativa pública en l'activitat econòmica. Pel que fa a la gestió de serveis públics, la llei de racionalitzacions modifica l'article 85, apartat segon de la llei de bases. Aquest article és aquell article que enumera la forma de gestionar els serveis públics i que distingeix segons sigui la gestió directa o la gestió indirecta i es mantenen les modalitats que teníem vigents fins ara. Gestió directa, pròpia entitat, organisme autònom, entitat pública empresarial, societat mercantil de titularitat públic i la gestió indirecta remetent-se al text refós de la llei de contractes del sector públic i per tant concessió, gestió interessada, concert o societat d'economia mixta. Això no varia. Ara bé, el que sí que es modifica i és important és que de les diferents formes de gestió de serveis que preveu, de gestió de serveis directes que preveu aquest article 85, les entitats públiques empresarials i les societats mercantils passen a tenir un caràcter residual com a modalitat de gestió directa. Per tant, a partir de l'entrada en vigor de la base per la creació d'una entitat pública empresarial o d'una societat mercantil, caldrà que es compleixi una sèrie de requisits. En primer lloc, s'haurà d'acreditar mitjançant una memòria que aquesta forma de gestió és la més sostenible i eficient que la gestió directa o bé que la gestió mitjançant un organisme autònom. Això fins ara, en principi, també s'havia de justificar. D'acord amb el reglament d'obres, activitats i serveis, també havia d'haver una memòria econòmica d'alguna manera justificar-se que la forma de gestió era la més econòmicament més sostenible. Però bé, ara l'article 86 expressament ens obliga. El segon requisit és que en la memòria justificativa ha d'haver-hi un informe sobre el cost de servei amb identificació de la persona que els ha elaborat i s'ha de publicar i aprovar en el ple. Això de la identificació de la persona que els ha elaborat suposo que és per que hi hagi una major transparència pel que fa a aquests estudis de viabilitat econòmica. I en tercer lloc, també és important tenir en compte aquest protagonisme reforç de la figura de l'interventor dels ens locals, és que cal l'informe de l'interventor i que en l'informe s'ha de valorar la sostenibilitat financera de les propostes plantejades. Només quan es donin aquests tres pressupòsits es podrà gestionar de forma directa un servei públic mitjançant una entitat pública empresarial local o mitjançant una societat mercantil. La segona qüestió a tractar, i ja acabo amb això, és les modificacions que afecten a la iniciativa pública en l'activitat econòmica i que venen contemplades en la llei de bases de règim local modificada per la llei de racionalització. Concretament,
Aquesta iniciativa pública de l'activitat econòmica és la que ve reconeguda a l'article 128.2 de la Constitució Espanyola, que reconeix especialment això, la iniciativa pública en l'activitat econòmica de les administracions, i que és un article que alhora s'ha de posar en connexió amb l'article 38 de la Constitució, que reconeix el dret a la llibertat d'empresa i que és, diguem, és el reflex d'un sistema d'economia de mercat mixta constitucionalment reconegut. Aleshores, aquesta activitat econòmica és, diguem, el quart peu de l'activitat dels ens locals, no? Que ja establia la Jordana de Pozas, no? L'activitat de policia de foment de serveis públics, i la quarta, que era aquesta activitat econòmica. L'activitat econòmica de les administracions públiques i dels ens locals, perquè ara ens interessa, ha estat objecte de molts pronunciaments judicials, tant de tribunals nacionals com de tribunals de justícia de la Unió Europea, i que estableix una sèrie de condicions i de requisits que han de vehicular i que s'han de donar en aquesta iniciativa pública econòmica, i que jo observo que bona part d'aquests requisits recollits en la doctrina jurisprudencial són el que ara es recullen en l'article 86 de la llei de bases de règim local. Concretament, la iniciativa pública en l'activitat econòmica s'ha d'efectuar d'acord amb el principi d'especialitat d'empresa pública. Això és el que recull la jurisprudència, la doctrina jurisprudencial durant tots aquests anys. El principi d'especialitat de l'empresa pública: iniciativa pública ha d'estar vinculada amb la satisfacció d'un interès general; tercer principi, el d'utilització eficient dels recursos públics; la no discriminació respecte al sector privat; el respecte a la normativa sobre lliure competència; i el sisè pilar de la iniciativa pública d'activitat econòmica és el compliment de la normativa comptable i pressupostària. D'alguna manera, això és el que grans trets recull el nou redactat de l'article 85 de la llei de bases. Per tant, partint d'això, l'article 86 imposa una sèrie de requisits a les entitats locals perquè puguin exercir aquesta iniciativa pública, que són els següents. En primer lloc, han de complir amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, primer requisit per fer iniciativa pública en activitat econòmica. En segon lloc, l'expedient ha d'acreditar la conveniència i oportunitat de la mesura. En tercer lloc, l'expedient ha de justificar que la iniciativa no genera cap risc per a la sostenibilitat financera del conjunt de la hisenda municipal. En quart lloc, l'expedient haurà de contenir una anàlisi de mercat. En aquesta anàlisi de mercat haurà de fer esment a l'oferta, a la demanda existent, a la rendibilitat i als possibles efectes de l'activitat local sobre la concurrència empresarial. I per últim, la competència per aprovar l'expedient correspondrà al ple. Cal dir que bona part d'aquests requisits, de fet, ja venien recollits en l'article 136 i següents del decret 171-95, que s'aprova el reglament d'obres, activitats i serveis. Venien recollits en la normativa autonòmica. Però bé, ara sí que ja queden plasmats en l'article 86 de la llei de bases de règim local. Destacar respecte a l'article 86 de la llei de bases que estableix que l'expedient pel que s'aprovi aquesta iniciativa pública en activitat econòmica ha d'indicar la forma concreta de gestió dels serveis. I si ens anem a l'article 96 del Reial Decret 781-86, en el seu apartat primer, que aquest no ha estat modificat, estableix, l'apartat segon ha estat modificat, com després comentaré, estableix que en la memòria s'ha de concretar la forma de gestió entre les previstes per la llei. Quan s'està referint a la forma de gestió en cada paraula l'expedient pel que fa a iniciativa pública en l'activitat econòmica, òbviament no s'està referint a les formes de gestió directa o gestió indirecta per a la prestació de servei públic, perquè aquesta iniciativa pública en activitat econòmica s'està referint no a servei públic, no per satisfer un servei públic, sinó per satisfer un interès general. Per tant, no estem en servei públic, estem en iniciativa pública per satisfer un interès general. No són les formes de gestió directa o indirecta de l'article 85. En aquest sentit, jo entenc que és molt més clarificador l'article 137.1 del ROAS, que d'alguna manera ho complementa i ens ho aclareix, en el que estableix expressament que les activitats econòmiques en règim de lliure concurrència es poden realitzar mitjançant un organisme autònom de caràcter industrial, comercial o financer, que mutatis mutandi seria l'entitat pública empresarial local regulada en la llei d'organització i funcionament de l'Administració General de l'Estat i posteriorment introduïda en la llei de bases de règim local, o bé mitjançant una societat mercantil de capital públic o mix, o bé una societat de cooperativa. Això és el que preveu el decret 179. Quan s'està referint a que l'expedient haurà d'establir la forma de gestió, ens estem referint a aquestes formes de gestió, no s'ha de conformar amb les formes de gestió directa o indirecta de prestació de serveis. Bueno, i ja per acabar, destacar
nou redactat de l'article 97, apartat segon del Reial Decret Legislatiu 781/86, que aquest article està modificat per la disposició final primera de la llei de racionalització, com deia al principi, i que estableix que l'activitat, quan es presti en règim de monopoli, incorpora l'obligació de sol·licitar un informe de l'autoritat de competència corresponent. Aleshores, bé, entenem que en aquells casos de serveis reservats que es puguin prestar en règim de monopoli s'incorpora aquesta obligació, i que jo entenc que l'expressió autoritat de competència corresponent s'està referint a l'obligació de demanar un informe a la Comissió Nacional de la Competència, i aquest, d'acord amb la llei 15/2007 de defensa de la competència, té funcions consultives, i en el cas de Catalunya seria el seu òrgan homòleg, per entendre'ns, que correspondria a l'autoritat catalana de la competència. I bé, jo amb això dono per acabar la meva intervenció, que bueno, ha estat molt atapeïda i molt ràpida, perquè realment té molt contingut tots els aspectes que afecten la llei de racionalització, però bueno, la meva intenció era donar quatre flaixos ràpids dels aspectes més importants. Moltes gràcies per l'atenció.